Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Falla Prado planta batalla a Vilanova, que pugna per fer-se de nou amb el primer premi d'especial. Cinquena edició dels premis de les falles escolars patrocinats per Moi Motor. Les falles de Gandia ultimen els detalls perquè demà, a primera hora, estiga tot llest quan passa el jurat. Dos de les falles que més expectació estan generant en aquest dia de la planta, per la seva monumentalitat, són les falles de la secció especial de la Vilanova i la plaça Prado. Una secció en la qual els premis estaran més renyits que mai i en les quals competeixen també Sagrada Família Corea i Màrtirs. Vicente Faus, president de la Falla Vilanova, qui ha tornat a confiar en José Sánchez i José Gallego per als seus monuments, destacava del seu monument major, que és completament nou, modelat especialment per aquesta comissió de Gandia. Enguany se va contratar un dissenyador, l'ha fet Pedro Santa Eulàlia, ¿vale? El dibuix, i està tota acabada la falla per José Sánchez. La plaça Prado, que ha tornat a confiar un any més en Palacio Serra i Ausiàs Estrugó per als seus falles, diuen estar molt orgulloses del treball i esforç dels artistes. El seu president, Juan Martí, destacava especialment l'acabat del monument major que trenca amb el realitzat amb els últims anys per la comissió. I la veritat és que hem apostat en un any per un altre tipus d'acabats, per un altre tipus de pintura. El taller ha respost de forma excepcional i han fet un treball que jo l'únic que tinc són paraules de gratitud i llevar-me el barret davant de la seva professionalitat. Pel que fa al pressupost d'aquests dos monuments, tots dos presidents coincideixen en guardar-lo en secret, encara que asseguraven que el desembolsament ha sigut important. La plaça Major de Gandia acollia avui el primer lliurament de Premis Fallers. Es parlem de la cinquena edició dels Premis de les Falles Escolars, patrocinats per Moi Motor. Els Premis a Millor Escena han sigut el segon premi per a la falla plantada per Col·legi Escola Pia i el primer premi per a Borges Jesuïtes. Les millors falles escolars han sigut el cinquè premi per a Les Colines, el quart premi per a Gregori Mayans, el tercer premi per a Los Naranjos, el segon premi per al Calderón i, finalment, el Col·legi Carmelites aconseguia el primer el premi a la falla escolar. Amb aquests guardons, Moi Motor demostra un any més el seu compromís en la festa, com destacava l'alcalde José Manuel Prieto. Estrenem les falles amb l'entrega de premis de Moi Motors amb una doble vessant, que els xiquets aprenguen que el valor de la seguretat vial siga après, però d'aquesta manera tan didàctica i tan nostra, que és a través d'una falla. Val la pena veure el nivell i el treball que han fet, i amb independència de si guanyen o no, si guanyen millor, com de bé se ho han passat i en una festa tan nostra com les falles. Per part seu, Víctor Moy, CEO de Moi Motor, destacava la implicació dels centres educatius. Feliços de poder col·laborar en accions tan xules com esta, de defensant lo nostre, les falles, la cultura, i a més, pues, bueno, en esta edició, en els premis, en la doble versant de sostenibilitat i saludable. Bueno, molt bé, sí que s'han portat estupendament, les falles van pujant el nivell, cada any va millorant, este any s'han currat a més un llibreig espectaculars. A més, Moi Motor, amb aquesta iniciativa, ajuda al fet que els més menuts aprenguin seguretat viària. Ens ho explicava Virginia Pons, responsable de Responsabilitat Social Corporativa de Moi Motor. Des de nosaltres, des de Moi Motor, el nostre objectiu era que tots rebren un curs d'educació viària. La veritat és que enguany és un curs molt especial perquè és el curs que prepara el circuit Ricardo Tormo perquè el gaudisquen tots els xiquets. I és el nostre objectiu, que gràcies a Déu hem aconseguit. I estem de lo més contents, i els xiquets també pareix que lo estiguen. A més, n'hi ha quatre col·legis que aniran al circuit Ricardo Tormo.
Esta casa, un any més, es volca amb les falles de Gandia. Ho farà oferint en directe tots els actes oficials de les festes en Telesafor i per streaming en telesafor.com. Un desplegament humà i tècnic dels professionals del grup Radio Gandia per explicar-los amb tot detall tot el que succeïsca en esta festa patrimoni de la humanitat. Des de demà dijous i fins al diumenge, a partir de les 13:45 hores, tenen una cita en la pirotècnia. Telesafor oferirà en directe les quatre mascletades que es disparen a les 14 hores en l'avinguda de Marquès de Campo, enfront de l'estació de Renfe. I també demà a la vesprada s'espera una jornada intensa. A partir de les 17 hores estarem amb tots vostès, primer per a celebrar aquest acte únic i especial de les falles de Gandia, com és el bateig, i més tard per oferir-los en directe el lliurament de premis des de la plaça Major. A més, el dissabte 18 de març els acostarem els moments més emotius de l'ofrena a la Verge dels Desemparats a partir de les 17 hores. Des de l'epicentre de la festa en la plaça Major els oferirem íntegre aquest acte que culminarà amb l'entrada a l'insigne col·legiata de les falleres majors de la ciutat per a fer la seva ofrena a la Geperudeta. I el diumenge, dia de Sant Josep, tancarem les falles de 2023 amb la crema. A partir de les 22:30 hores començarà el programa especial on podran gaudir de la retransmissió de la crema del monument de la Comissió de Plaça del Mercat i també la d'aquella falla que s'alça amb el primer premi de la secció especial. El 15 de març de 2020, la platja de Gandia era la primera a obrir, però també es convertia en la primera a tancar després de decretar-se l'estat d'alarma per la pandèmia. Ara, 3 anys després, alça la persiana, ja saben, en sentit figurat, per a donar inici a la temporada turística que cada any arranca en la capital de la Safor amb l'inici de les falles. D'aixa manera, com cada any es converteix en la primera platja del territori nacional a fer este pas i estarà oberta des d'avui i fins a novembre. Un clima que acompanya en esta jornada i on l'Ajuntament ja ha posat en marxa tots els serveis, que això sí, s'aniran incrementant al llarg de les pròximes setmanes. Servei de salvament i seguretat en la policia local, que ja estan disponibles en l'arena per atendre veïns i visitants que decidisquen gaudir del sol i el bon temps. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, acompanyat d'altres membres del govern local i representants del sector turístic, ha desitjat un bon inici de temporada a tots els treballadors. L'alcalde ha posat en valor els serveis que ofereix Gandia, que la converteixen així en la millor platja d'Espanya. I això és el que fem tots els anys, el dia 15 de març, de manera simbòlica, coincidint amb l'inici de les falles. Obrir de nou. Som la platja d'Espanya, i això ho podem dir amb orgull. I som la platja d'Espanya perquè som la referència nacional de les coses ben fetes, també i sobretot en matèria turística. El valor de la platja segura, el valor de la qualitat de la nostra platja, el valor dels serveis de la platja de Gandia no els té cap altra platja d'Espanya. I això ens fa obrir en el mes de març i tancar pràcticament en el mes de novembre. Una temporada turística que arriba enguany amb novetats importants en matèria de salvament amb la nova contracta de socorrisme. Creu Roja seguirà al capdavant del servei, però el farà amb més i millors recursos gràcies a un contracte que ascendeix a 600.000 euros a l'any. Tot això, com ha destacat José Manuel Prieto, per oferir rescats més segurs i una millor qualitat humana del personal de salvament. Però ja tenim la plena seguretat i la plena garantia de que la platja està vigilada. I enguany amb un esforç extra, perquè hem incorporat, a banda de més dotació de diners per a la concessió del salvament i socorrisme, també més serveis. Un rescat més segur, una millor prestació d'aquest sistema de salvament i de rescat i, per suposat, aquesta qualitat humana dels operaris de Creu Roja que s'encarreguen des de fa molts anys del nostre salvament i socorrisme. La regidoria de Turisme de l'Ajuntament d'Oliva, que encapçala Quino Calafat, junt amb l'Associació Gastronòmica d'Amics de la Coca, Agaco, ha presentat la 4ª edició del concurs nacional de coques d'Oliva, tradicionals i creatives. Ja està obert el termini per a inscripcions en este certamen professional, que compta amb diverses novetats, com és la introducció de la coca dolça en el concurs, a més de la seva elaboració en el propi centre polivalent, l'escenari del concurs. En esta ocasió, la cita culinària comptarà amb un jurat de referència en la gastronomia nacional i internacional, amb diversos representants de restaurants, amb alguna estrella Michelin. La cita serà el proper 8 de maig, al Centre Polivalent d'Oliva, encara que ja des del dia 5 s'iniciarà el concurs escolar de pasta de sal amb alumnes de 6è de primària de tots els col·legis de la ciutat. El proper dia 8 de maig serà el concurs professional de coca que ja per quarta vegada i després de moltes històries i patir molt, definitivament crec que ja està implementat en la nostra ciutat. L'any passat va tindre un recorregut llarguíssim. Crec que va ser un molt bon concurs, molt bona presentació, molt bon acte per part de tots
i esperem enguany ja no sols millorar-ho, sinó intentar superar-ho. En la presentació del certamen participava Miquel Font, periodista Oliver i membre fundador d'Agaco, així com el mestre forner Pepe Cotaina, president de l'Associació Gastronòmica d'Amics de la Coca. Els dos han destacat que en esta quarta edició del concurs s'ha elevat el nivell d'exigència per el jurat amb el que es compta, així com les expectatives creades entre els professionals de la restauració que desitgen participar en este certamen. Intentar ampliar el tema de la coca, sobretot agarrant a totes les vessants, ja ho ha comentat també Quino, enguany n'hi haurà coca dolça i coca salà. És a dir, que ampliem tot el que és el ventall del món de la coca. Una cosa molt important que ens crida molt l'atenció és que ja estan obrint-se restaurants en el nom de coqueria i no de pizzeria, no? Encara que en la seva, molts restaurants, en la seva oferta gastronòmica, ofereixen, com ha dit Miquel, el tema de la coca, no? El conseller de la Infància de Gandia, David Martínez Navas, ha presentat la seva candidatura per als Premis de la Pau 2023 Kids Rights. Es tracta d'uns premis que reconeixen la contribució significativa dels drets de la infància d'una persona menor d'edat. L'Ajuntament de Gandia recolza David en esta candidatura. De fet, la regidora d'Infància, Lidovina Gil, es mostra encantada per la presentació de David, i més quan es tracta d'un reconeixement que es fa a tots els xiquets que treballen per als drets de la infància. Recordem que David té el trastorn d'espectre autista, TEA, però treballa des de fa anys promovent les oportunitats per als més menuts i fent visible l'autisme. El candidat als Premis de la Pau 2023 ha mostrat la seva il·lusió al temps que ha agraït l'oportunitat que se li està donant. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.